Bé, jo al Paolo l'acabo de conèixer ara. Potser algú de vosaltres el coneix millor que jo, ja hauria d'estar aquí. Jo sí que he vist els vídeos de les teves ponències, que per cert són molt interessants. I bé, bueno, us presento al Paolo. Ell és nascut a Venècia, llicenciat en Geografia, no? En Economia. En Economia. I bé, bueno, has treballat a... Pues que vaig preguntant. A veure si és cert. Has treballat a Rotterdam? Sí, no? El doctorat a Rotterdam. Molt bé. I professora a Rovira i Virgili, no? De Turisme i Geografia. Has fet, doncs, bueno, has fet treballs sobre les ciutats turístiques del nostre territori. Has treballat de forma constant sobre aquest aspecte. I bueno, t'has plantejat els límits, els possibles límits que tenim aquí a nivell de territori pel que fa al turisme i compatibilitats entre diferents tipus de turisme. Tu has viscut a Venècia, sí que pots parlar una miqueta del què és el turisme a Venècia, de com era Venècia, quan eras petit i com és ara, no? El turisme massificat que tenim. Jo te puc parlar de Barcelona, jo he nascut a Barcelona, jo he viscut als anys 80 a Barcelona. Barcelona era no desconeguda, no podem dir que fos desconeguda, però sí que puc dir que al mes de l'agost Barcelona quedava buida. Quedava buida, edificis, pues, hi havia edificis negres per la contaminació, i amb el programa de Barcelona Posat Guapa va fer tota una aposta per rehabilitar els edificis, totes les edificacions. Realment Barcelona va quedar molt guapa, molt bonica. A partir d'aquí després te puc parlar, pues, bueno, de les Olimpiades, com va canviar el que és la vila olímpica. El meu pare treballava allà, on hi havia tota la indústria, la van traslladar perquè Barcelona estigués més guapa. Si va guanyar Barcelona a nivell estètic, trobo que ha perdut, perquè sí que hi ha un cert desequilibri entre el turisme, que ara hi ha massificacions en zones de Barcelona, i bueno, jugàvem al carrer quan érem petits, hi havia molta vida social del veïnat. Sembla que ara això està recuperant-se, esperem que no es perdi mai, perquè forma part de veure nens al carrer, és donar vida en una ciutat, en un poble. I te puc parlar de, com a turista, d'una experiència que vaig tenir, vaig anar a Tallinn, a Estònia, em va sobtar com a ciutat reconeguda per l'ONU, em va sobtar com era una ciutat plena de càmeres. Càmeres, una ciutat buida, sense, doncs això, sense nens al carrer, sense gent, doncs, veïns de Tallinn, simplement adaptada al turisme i a un turisme de consum. I em va sobtar molt, com una ciutat tan bonica per fora era tan buida per dins. Doncs res més, qui ha de parlar és ell. I comencem, doncs, en aquesta sessió sobre l'altitud, que es diu quin model turístic ens convé com a territori. Parlarem de turistes, d'habitants, de veïns i veïnes, i bueno, en certa manera com poder promocionar el turisme a nivell local, què podem fer, quines alternatives tenim, i si pots parlar una miqueta del que és el turisme col·laboratiu, doncs sincerament agraïda. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me aquí. Jo us demano disculpa, saltaré una mica entre català i castellana, perquè no, bueno, la presentació la vaig preparant en català, però el meu català és una mica dolent. No, sí, de fet, jo el considero barceloní. És veritat que pot beneficiar DNI, però vaig viure 10 anys a Barcelona, vaig mudar-me a Tarragona aquest any perquè sóc també usuari d'ENFE i això és dur, però em considero barceloní, i de fet aquí entre els meus títols hi poso que aquesta ponència també la faig com a activista, i el meu paper d'activista ara mateix l'estic fent a Barcelona com membre del grup L'Eix Turisme de Barcelona en Comú, que des de 2 anys ha començat a parlar de com resoldre, o sigui, l'anàlisi ja està feta, de com intentar resoldre els problemes que té, que comença a tenir
alguns o molts importants, molt importants el fet de Barcelona en aquest moment. I diguem que, tot i que jo una mica he construït la meva carrera investigadora sobre l'anàlisi de casos com el de Venècia, de llocs que han estat transformats pel turisme cap a, a perdre el seu sentit de comunitat, de ciutat, així que ara mateix aprenc molt més de Barcelona. Del que ha passat a Barcelona i també de com s'organitza un procés polític i participatiu entorn a la resolució de problemes. Podem dir que a Venècia ja no es pot fer res. Venècia ja és una ciutat perduda per als ciutadans. Barcelona no, Barcelona encara es pot recuperar. Bueno, d'això espero que en parlarem més tard. Una mica de principis generals per posar les bases de tot aquí. Això, el nostre grup de recerca de la Rovira i Virgili sobre turisme i territori ho tenim força assumit. No? Es pot estudiar el turisme des de molts punts de vista, es pot estudiar l'hoteleria, la indústria turística. Nosaltres tenim una visió més holística relacionada amb el territori. I com deia abans el Xavi, Cookie, soc a favor de la química, però jo també soc a favor del turisme. Jo crec que el turisme és una eina fonamental de creixement, desenvolupament, sobretot personal i intel·lectual de la societat. És un gran invent que s'ha de fer bé. S'ha de fer bé i el turisme precisament és un dels sectors econòmics, quan es fa sector econòmic, és un dels sectors econòmics que és més difícil governar, regular, fer que sigui efectivament una forma de desenvolupament per la comunitat. Doncs, primer de tot, qualsevol territori, qualsevol destinació turística, què ha de ser per contribuir al bé comú? Primer de tot, condició necessària ha de ser competitiva, ha de generar valor. Si no, no parlaríem de model turístic. Si no hi ha turisme, perquè no venen les persones, no venen turistes, doncs es pot deixar de parlar de model turístic. Llavors, assumint que tenim un interès perquè el nostre territori sigui territori turístic, s'ha de ser competitiu, s'ha de generar valor. I això és un concepte molt complex que es pot banalitzar, sintetitzar molt dient que s'ha de donar un servei que es vegi com atractiu, s'ha de generar valor i que sigui convenient, s'ha de tenir actius que siguin únics perquè la gent vingui aquí i no allà. Això és una condició necessària. Es pot fer més complexa, multidimensional, es pot dir jo vull ser competitiu per un mercat específic, pels turistes bons, si podem definir-los, vull ser competitiu perquè la gent que vingui a fer coses que a mi m'interessen i no d'altres, no? Es pot matisar moltíssim, però al final es tracta de poder atraure turistes. El segon esglaó que es planteja molt més des de l'acadèmia i des de la societat que no des de la indústria i les institucions polítiques del territori és que volem que el turista sigui un contribueixi al desenvolupament sostenible. Això de dir el turisme sostenible és una ficció. El turisme és sostenible en la mesura que contribueix a un model de desenvolupament sostenible del territori. I la sostenibilitat del turisme s'analitza, s'estudia des de almenys quatre punts de vista. Socialment, que sigui socialment sostenible, que generi valor, riquesa cap a la societat local i que es quedi aquesta riquesa en la societat local en el llarg termini, okay? Que no es generi polarització social, que no hi hagi guanyadors i perdedors del desenvolupament turístic, que
la comunitat que comença un procés de desenvolupament turístic pugui seguir vivint en el lloc, o sigui que no sigui simplement senzillament un procés de substitució de població. Això és el que està passant a Barcelona. A Barcelona hi venen molts milions de persones i venen perquè hi ha barris atractius, entre altres coses. Aquests barris molt atractius, com la Barceloneta, com el Gòtic, com Gràcia, estan perdint l'inertia. Es substitueix l'inertia, que és el motiu al final perquè aquests barris són atractius, és perquè hi ha un veïnat que històricament els ha construït com barris atractius des de el medioevo, okay? I ara se'n van perquè no poden sostenir els costos, no només cost econòmic, també cost social, qualitat de la vida que és necessari per poder seguir vivint al barri. Què passarà en el llarg termini? Doncs que aquests barris es faran menys interessants, menys atractius, i el cicle de desenvolupament turístic es tancarà. Okay? Ja ha passat en moltes altres casos i ciutats. La sostenibilitat es mira també des del punt de vista econòmic. Ho formulo així, el turisme ha de contribuir a l'economia d'un lloc, no pot substituir l'economia d'un lloc, ha d'alimentar sinergies amb altres sectors productius. Quan es transforma en un monocultiu, quan només hi ha turisme, perquè és l'únic que cabe en un lloc, doncs això és molt, molt perillós. Ha de ser culturalment sostenible, això és molt més difícil d'explicar. Podem dir que la identitat del lloc s'ha d'enfortir, s'ha de reproduir gràcies al turisme. El turisme pot ser una forma d'emancipar identitats minoritàries, pot ser una forma d'obrir culturalment una societat local. El que no pot fer és canviar la identitat local, transformar-la en una altra cosa. Si no, senzillament, si inserten massa dramàtics, el lloc es converteix en una altra cosa. I finalment, que és el més important, probablement el més estudiat, jo no soc un especialista de temes d'ecologia relacionada amb el turisme, però si considerem un sentit més ampli de la ecologia, de la biodiversitat, de los ecosistemes, una qüestió important amb la impremta ecològica del turisme, tant a nivell global, perquè com s'ha dit abans, el turisme és mobilitat i la mobilitat és afecta a la producció de gasos nocius a gran escala, però també després hi ha efectes locals, no només de contaminació atmosfèrica, també de soroll, també de transformació de les àrees verdes, etc., que normalment associem al turisme. Aquests dies hi ha un gran debat a Barcelona sobre els creuers i la contaminació que creen els ports, no? Que és un problema interessant perquè sempre s'ha criticat el creuerisme per tenir un impacte sobretot del punt de vista econòmic, que és uns defenen que és molt bo i d'altres que és molt dolent i s'ha de poder analitzar bé, però sobretot al final de tot és un problema mediambiental. Bé, llavors, crec que això va bastant en la direcció que diria esta senyora, no me recordo el nom, en la ponència de Xavi, d'explicar un poc una mica la sostenibilitat com procés. No? Jo crec que hi ha molt pocs llocs al món que poden dir tenim un turisme sostenible. Això com, primer de tot perquè és molt difícil establir paràmetres que ens permetin de dir això. En segon lloc, perquè el turisme és implícitament una forma de disrupció de la sostenibilitat en qualsevol d'aquests quatre àmbits. No? Podem dir que qualsevol forma de mobilitat organitzada a gran escala no és sostenible.
Llavors, el tema del turisme sostenible es converteix en buscar formes de fer-lo una mica millor. És una atenció cap a la millora en cadascú d'aquests quatre aspectes, sense oblidar ningú d'això. I l'altra cosa és que en el llarg termini la competitivitat convergeix cap a la sostenibilitat, o sigui, la competitivitat de curt termini pot no tenir en compte de la sostenibilitat, però es violen aquests quatre principis de la sostenibilitat, el territori també es farà menys competitiu. Aquesta és un poc una mica la, com ho entenem des de l'acadèmia, no? Si es perden els recursos naturals que fan un lloc atractiu i que permeten a la indústria turística de funcionar, si es perd la complexitat i la idiosincràsia cultural del lloc, si el sector turístic desplaça altres sectors productius, que significa també desplaçar treballadors, desplaçar ciutadania, desplaçar centralitats econòmiques. I si el turisme genera una societat en lloc que més cohesionada, més polaritzada, doncs això no dura. Algunes qüestions de fons que també ens plantegem des de l'acadèmia. Primer de tot, el turisme és típicament un sector que construeix, transforma lloc. Llavors és molt difícil plantejar-se un canvi de model perquè el que tens ja ho tens. Quan es construeixen hotels de 30 plantes, tornem atrás, tornem enrere, comencem un nou model, és gairebé impossible, no? I aquest és el que fa o que afecta el turisme de massa. Ha imposat un model de construcció del lloc turístic, primer de tot al Mediterrani, després en molts altres àmbits geopolítics del món, ara al Carib, al sud-est asiàtic, un model de turisme de massa que potser tenia sentit fa 30 anys amb els patrons socials que alimentaven aquest model d'oci fora de casa i de mobilitat, que ara comença a no tenir sentit, però és molt difícil retornar al lloc que es tenia abans del turisme de masses. Llavors, qualsevol reflexió sobre el canvi de model ha de tenir en compte aquestes persistències, aquest pregrés que existeix en la construcció dels llocs turístics. No és la mateixa cosa dir tenim un territori virge i vam a pensar com podem construir-lo perquè el desenvolupament efectivament sigui sostenible, o tenim el que tenim i ho hem de millorar. És un problema totalment diferent. Altres perspectives, diguem, crítiques i emergents entre l'acadèmia, primer de tot l'extrema complexitat de les formes de governança del turisme. El turisme és una indústria, és un sistema econòmic, és un model social que és molt complex, on intervenen moltíssims actors. La cadena de valor productiva del turisme comença amb l'agència de viatge del país d'origen, que ara s'ha convertit en un mall virtual, global, que no sabem en què país opera. Es fa possible perquè hi ha tot un nivell d'esglaons intermediaris en la distribució del turisme, el tour operator, que són també actors invisibles al territori, i després té un capital local que moltes vegades no és capital local, són franquícies de grans companyies, de grans cadenes hoteleres. Depèn moltíssim del sector dels combustibles, perquè la indústria de l'avió i dels poders ara és un dels grans motors i dels grans agents econòmics que estan detrás també a les decisions que es tomen sobre quin territori, en què territori s'inverteix, com es fan les coses, etc. La part local, que és la part que pot, diguem, tenir un paper de decisió local, és molt limitada. Hi ha casos de destinacions turístiques al món on la comunitat local no pinta absolutament res en el govern del turisme, com s'ha construït un lloc turístic. D'altres sí, i
per exemple, dintre del territori espanyol hi ha moltes diferències. Sempre es diu Balears, les Balears són un país on encara una gran part del model turístic de les Balears està en les mans de la gent de Balears, perquè les grans companyies hoteleres que han fomentat el model venen d'ahir, s'ha creat amb capital local. Després s'ha desbordat totalment, perquè aquestes companyies també tenen participació multinacional, tenen una agenda, una agenda d'interessos molt, molt complexa, hi ha molta diferència, per exemple, entre Mallorca i Eivissa, per fer un exemple. I l'altre cas oposat totalment seria el cas de Canàries, on el desenvolupament turístic de Canàries, o que és Canàries, del punt de vista turístic, especialment Las Palmas i Tenerife, són una decisió de capital estranger. I tota la política d'aquestes comunitats s'ha fet al voltant dels interessos de les grans companyies estrangeres. Bé, i el meu grup de recerca, no jo particularment, però el meu, potser el coneixeu, el Salvador Anton, que és el director del grup de recerca, ara està en sabàtic en Washington, tot tranquil, però hi ha altres persones que treballen a l'ESA, especialment estan analitzant això, les xarxes decisionals que estan de traça a les grans decisions que afecten el desenvolupament de destinacions. I aquí s'ha treballat molt el tema de la Costa Dorada, que no és un exemple, un cas totalment dolent des del punt de vista d'aquestes dinàmiques. És molt millor la Costa Dorada que la Costa Valenciana o Lloret, en quant a la capacitat de tenir visió, tenir model, diguem, però sabem que hi ha molts aspectes qüestionables. Però com s'ha analitzat el cas de Salou, per exemple, de com els actors locals han negociat els nous actors internacionals, quan ha començat el tema del turisme rus, els col·laboradors rus, el paper de la Universitat Rovira i Virgili, el paper dels bancs, doncs és interessant, perquè és un marc de gran complexitat, de caos, quasi caos en la estructura de governança que porta a prendre algunes decisions. I hi ha un encaix molt complex i problemàtic del turisme amb altres àmbits de la política territorial. Jo sempre dic que no hi ha pla turístic, hi ha pla social, hi ha pla d'usos d'habitatge, hi ha pla de mobilitat, el pla turístic és una ficció, el pla turístic només es podria aplicar en territori on abans no hi havia res. Quan estem parlant de com el turisme intervé en la construcció d'un espai urbà, per exemple, com Barcelona, o com el Camp de Tarragona en quant a ciutat metropolitana multipolar, fixar-se en el turisme, en el model turístic, és molt limitat. S'ha de fixar-se en el model territorial, en el model de ciutat. I el model turístic és conseqüència d'això. La Barcelona té el model turístic, sí té model turístic, perquè jo no el llamaria model turístic, però si té els problemes que tenen és perquè la ciutat té problemes. El model de ciutat s'ha anat desbordant. I una última perspectiva crítica, som societat mòbil, som tots viatgers, som tots connectats, som ciutadania mòbil, tots, almenys la societat occidental. I entonces, llavors s'ha de deixar de parlar, de pensar en el turisme com ells són els turistes que ens venen aquí i nosaltres som els residents. No, tots som viatgers. I això és una nova visió en les ciències socials que té molt recorregut des de l'obra d'un gran sociòleg, que es diu John Murray, que va morir molt recentment, que però ha portat aquesta nova visió de som una societat mòbil, ja no una societat sedentària, i en una societat mòbil el paper del turisme ha canviat fonamentalment. Ja no és una cosa extraordinària que fem en un període limitat de la nostra vida i que ens porta a fer experiències totalment diferents d'aquelles que vivim en la nostra vida quotidiana. Tots som en el mateix temps, som viatgers, som anfitrions, som gent que entra en relació amb llocs diferents en tots els àmbits de la nostra vida quotidiana. Entonces, llavors s'ha de pensar també en el turisme en aquest marc. Per exemple, una de les coses que ens convida a fer és pensar que el turista no és un client.
s'hauria de pensar que el turisme, el turista no és un client que hem de tractar com un client consumidor. El turista és un ciutadà temporal. I tots els ciutadans tenen drets i tenen obligacions. I nosaltres com societat, com govern local, no som preparats per tractar aquests ciutadans temporals com ciutadans. Per exemple, fent-li respectar normes que valen per als ciutadans o garantint-li els mateixos drets que tenen els ciutadans. Això porta a canviar una mica el xip també de com es fa el govern turístic. Bueno, el turisme pot ser una font important d'enriquiment cultural. Això no ho deixo. Turisme al Camp de Tarragona. És competitiu. Segur té diversitat de productes i alguns d'aquestes diversitat de productes de qualitat. Són platja, té oci, com PortAventura, té turisme cultural i de patrimoni molt important. Tenim dos béns que són patrimoni de la humanitat, Tarragona i els castells en la llista de patrimoni material. Tenim enogastronomia de primer nivell també a l'àmbit català. Tenim shopping, Reus, capital catalana del shopping, tenim és veritat. Jo flipo des de Tarragona quan vaig a Reus, sembla fantàstic. I tenim esdeveniments. O sigui, per ser un territori construït, sobretot la costa, construït en l'època del sol i platja a Espanya, amb els matisos que té aquest tipus de model, el Camp de Tarragona té uns avantatges competitius molt, molt interessants que potser no s'ha explotat a fons. Això ho deixo. Molt més, per exemple, que d'altres costes mediterranes d'Espanya. I en la línia de lo que és la Costa Brava, sobretot la Costa Brava Nord, on hi ha la dicotomia costa interior s'ha difuminat completament. La gent que va a la Costa Brava Nord, des de Tossa més a dalt, és gent que ve a la Costa Brava perquè la Costa Brava ofereix un ventall de productes que van des de la platja, a la gastronomia, al medi rural, a les festes dels pobles, etc. Aquí encara potser no, però es va cap a aquella direcció. Es voldria. Té bona accessibilitat amb altres zones turístiques del costat, el Priorat, les zones enoturístiques del sud de Catalunya, el Parc del Delta, Barcelona. Té una bona infraestructura hotelera en el sentit que no s'ha fet l'operació que s'ha fet en altres llocs de rebaixar la qualitat hotelera per captar més gent. Tot el contrari, aquí s'ha fet una aposta en el seu moment per millorar la qualitat del sector hoteler i puntar cap a un segment de mercat de més alt nivell que és bastant únic com a aposta de destinació de sol i platja. I té una bona imatge, o almenys millor que altres de la costa espanyola o de la costa mediterrània. Això, la competitivitat. Això, sobre la sostenibilitat de tot això, no té molt a què veure. La sostenibilitat. Econòmicament, jo diria que és un model turístic bastant sostenible en el sentit que conviu amb especialització productives alternatives. La química potser, la química contamina, està dolenta, però no hi ha un conflicte clar entre turisme i química, que són els dos motors econòmics del territori. I inclús hi ha sinergies interessants entre turisme i producció agroalimentària, perquè el sector agroalimentari precisament especialitzat és una de les coses que alimenta la creació de nous productes turístics al territori, com el sector del vi. Culturalment, pues, això és el lloc, però sí que el turisme i la immigració vinculada al turisme, jo diria des d'una perspectiva d'un estranger, d'algú que ha vingut a venir aquí des de pocs temps, però que han fet més forta, diversa i innovadora la societat local, jo crec que aquesta aproximació.
es pot defendre. Després hi veuré els problemes en la pròxima slides, però els punts força són aquests. Socialment dubtós, això és un problema general del turisme, crea molta feina mal pagada i precària. Això és un problema del turisme en general. És més un problema del turisme creat, pensat en el model de turisme de massa dels anys 70 i de com s'ha transformat fins ara. Però ara segueix sent un sector que no produeix tota la riquesa que se podria esperar i que la redistribueix molt mal, de forma molt dolent, al territori. Això potser més en un àmbit de gran ciutat com Barcelona, on aquesta polaritat entre qui es beneficia del turisme i qui es perde, qui és perdedor en la construcció turística del lloc, és molt més evident, molt més evident. O Venècia, si tu vius de turisme perquè treballes en el turisme, et pots fins i tot permetre de seguir vivint en Venècia. Si no, et fas. Si busques una bona feina en un sector que no estigui vinculat al turisme, te'n vas de Venècia. I bueno, ecològicament dubtós, no només perquè el turisme en general contribueix al canvi climàtic en general per ser important, però també perquè el model típic de turisme de masses de la costa espanyola té un model d'aprofitament de fonts d'energia, un model d'edificació, d'urbanització, un model d'agressió del paisatge i sobretot del litoral, que ja hem vist que no només fa mal al territori i a la comunitat local, sinó que fa mal al turisme mateix, a si mateix, perquè no pot competir amb d'altres territoris turístics que tenen un plantejament de conservació del medi molt millor. Per exemple, si es planteja que per poder competir un resort turístic a Espanya s'ha de tenir un camp de golfa, i el camp de golf xupa aigua com poques altres coses, doncs ja estem en el marc de que o te cagues el medi o no competeixis. Doncs mirant un poc una mica a la balança i a les amenaces futures, als reptes i també a les oportunitats que s'ofereixen per fer algun tipus de transició cap a un model turístic que sigui més interessant per a aquest territori. No ens plantegem de ser virges i de poder elegir ara de ser un turisme, una destinació turística de naturalesa, no ho som i tampoc ho és el delta, perquè ja és el que és. Però és una transició cap a un nivell més interessant de balanç entre costos i beneficis i formes de beneficis de la societat. A mi m'agrada parlar de models turístics procomú, que és un poc la paraula màgica que s'està utilitzant al debat a Barcelona aquests dies. Hi ha un nou pla estratègic sobre la taula de Barcelona i ara tots tenim. No ens interessa només el turisme col·laboratiu, després parlaré si voleu de turisme col·laboratiu. Ens interessa el turisme col·laboratiu però comú, que faci bé a la comunitat, perquè Airbnb és el menys però comú que existeixi al món com a forma de negoci turístic. Ja es pot demostrar amb dades, ja no estem en el nivell de debat, estem a nivell de dades que canten. Doncs què tipus de turisme col·laboratiu volem? Turisme col·laboratiu però comú, que estigui en les mans dels ciutadans i que produeixi una riquesa que es distribueix d'una forma sostenible a la comunitat. Doncs, per lo que té a que ver con la competitivitat, o tenir en compte que el marc competitiu en aquest moment té un fort biaix. No estem competint amb països que ofereixen millors productes de millor qualitat inclús mediambiental i amb costes de producció turística molt més baixos que el model low cost de treball que tenim aquí, que són Turquia, que són el sud del Mediterrani, etc. Perquè aquests països en aquest moment tenen problemes. Però aquests problemes passaran
i la costa espanyola, que en aquests anys de crisi ha resistit des del punt de vista no tant de la creació de riquesa, perquè el treball ha sigut la primera cosa que ha estat afectada per la crisi, com la precarització del treball i també el model d'explotació del territori, perquè recordem que la primera cosa, mesura anticrisi que ha fet el PP és que ha quedat la regulació de les costes, també clar, i la Generalitat de Trasse. Doncs aquest model, dintre d'aquest marc de complexitat, ha existit en quant a capacitat d'atraure turistes i despesa turística, però perquè no està competint en aquest moment amb Turquia i amb el sud de Mediterrani. Quan començarà a competir hi ha dues sortides aquí. O es poden fer les coses molt millor aquí, ofereixer oferir un producte turístic molt millor que aquell i tenim els recursos del territori per fer-lo, o si només competirem en sol i platja i casino i el que sigui, perdrem. No hi haurà model turístic, hi haurà de creixement i un impacte molt fort sobre el treball. Que potser és bo perquè serà generatiu d'una altra cosa, però l'efecte de curt termini serà brutal. Doncs cal millorar la qualitat, diferenciar-se i diversificar, que són les tres paraules màgiques dels estudis de competitivitat del turisme. I jo diria que això passa per això, potenciar el turisme cultural i a l'interior, en un territori on de recursos n'hi ha moltíssims, i això s'està fent. S'està fent lentament, amb traves, però s'està fent. Potenciar infraestructura de connectivitat costa ciutats interior i fer-lo de forma verda, de forma que no destrueixi el territori. Famoses línies verds de metro, això estaria bo perquè permetria a la gent que s'hospeda a la costa de poder efectivament aprofitar bé els recursos del territori sin que això es converteixi en tràfic, en contaminació i això. Apostar fort per la innovació en el coneixement, això és fonamental i aquesta és una aposta de territori que nosaltres la tenim bastant assumida. El parc científic, jo he estat el director científic del parc científic de turisme que està aquí a Vilaseca, al costat de la Facultat de Turisme i Geografia. El parc científic de turisme ha sigut una aposta de la universitat i dels actors locals privats, inclosos, per fer més innovador i competitiu el sector turístic local. Que després moltes d'aquestes coses no funcionin, per exemple, com les empreses contribueixen al treball, a la formació laboral dels estudiants, és una cosa que s'haurà de remediar. Us faig un exemple. Jo soc coordinador del màster de turisme. El màster de turisme produeix un perfil laboral que hauria de ser clau. Ja no ni el que surt de l'escola professional, ni el que surt d'un grau de turisme, sinó algú que té una formació per fer feina de direcció d'empreses turístiques o d'organització turística del territori. A mi, com en aquests últims 3 o 4 anys, a part que el nostre màster s'ha convertit en màster internacional a la força, en el sentit que gairebé els estudiants són tots estrangers, i quasi tots de Latinoamèrica i de Xina, perquè del territori, de gent que vegi, hi ha un interès, un valor afegit a fer un màster que costa 3.000 euros, perquè després als hotels del territori et demanin d'estar a la recepció, això no funciona. Jo li dic al rector, ens critica perquè tenim una gran baixada de matrícules, li dic, perquè el sector no és culpa nostra, és culpa del sector turístic. I nosaltres com màster no podem fer un màster que s'adegui al tipus de currículum que ens demana el sector turístic d'aquí. Mirem a Rússia, mirem a Xina i mirem a Brasil, perquè ahir hi ha una demanda de formació especialitzada en turisme que aquí en aquest moment està completament parada. Qui potser fa 6 anys a PortAventura ens venien a demanar formació avançada, ara ja no, per exemple. I després em costa moltíssim buscar-li ni tan sol una pràctica no remunerada en una empresa turística o en un patronat de turisme. El patronat de turisme de la Diputació de Barcelona
no ens acull estudiants en pràctiques, perquè no tenen una taula on posar-los. I això, quan fem nosaltres projectes amb la Diputació, sembla que hem de ser fiels, leals a la Diputació, fer-li els contactes internacionals, fer-li guanyar diners, però ells per la universitat en aquest moment no fan res. I jo diria que la Universitat Rovira i Virgili també hi té una mica de responsabilitat aquí en com ha gestionat aquestes xarxes de contactes institucionals, que ha funcionat bé en alguns anys. Ara s'ha inventat aquesta cosa que es llama SEICS, Fòrum d'Excel·lència del Campus Catalunya Sud, que per algunes coses va molt bé, perquè ajuda a la transferència del coneixement de la universitat cap al territori, però em sembla que el turisme l'han deixat una mica a banda, i quan s'ha començat tot el debat sobre Barcelona World, això ha estat un factor també de polarització d'opinió molt forta dintre de la universitat. Ha hagut un moment, el Joan se recorda, que ja rector, que s'havia, fortunatament, un rector que ha durat poc després d'això. Sigui això, canalitzar inversió en projectes estratègics, s'està acabant el temps. Ara hi ha els nous fons europeus de desenvolupament local, el projecte Vistrescat, ara hi ha tota una, cada dia hi ha una nova reunió de la Diputació, de l'antena de coneixement de la Universitat Rovira i Virgili, dels municipis del territori, per veure com gastar fons europeus d'una forma intel·ligent, orientada a les necessitats reals del territori, amb estructures de governança, de com es gasten, es despenen aquests fons que sean efectivament participables. Aquí hi ha una bretxa per intervenir. Una cosa que repeteixo de les coses que ens ha deixat el debat sobre Barcelona World. No es pot gastar 2 milions d'euros en 5 anys per fer estructures de transferència de coneixement cap al territori, per desenvolupar de forma estratègica i sostenible l'interior de la demarcació de Tarragona, per refortir les xarxes de producció enoturística al Priorat, a la Terra Alta, i després, quan arriba Melco, amb la maleta de dinero, deixar de parlar de tot això i parlar només de Barcelona World per 2 anys. Això no té caiguda. I finalment, jo diria que també hi veig un problema com es negocia amb la Generalitat i l'Agència Catalana de Turisme un millor encaix del Camp de Tarragona en la promoció turística de Catalunya, que no visibilitzi només el producte Sol i Platja, sinó que finalment visibilitzi també el conjunt de recursos que té el territori, com ho estan fent per la Costa Brava, que ho facin també per aquí, que pot ser, del punt de vista, diguem-ho, de l'estat de conservació del territori, ho tenim molt millor aquí. La marca turística del territori es pot millorar, es pot fer multidimensional, no només el Sol i Platja, sinó també el vi, les tradicions, el patrimoni, etc., però no pot fer-se incoherent. Jo m'havia plantejat avui de no parlar de Barcelona World, però és clar que això va per aquí. No? Una de les pegues més importants de Barcelona World és que canviaria la marca del territori d'una forma que no sabem quin impacte pot tenir sobre el model turístic que tenim ara i els seus punts forts. I una altra cosa important és la de l'aparició en l'escenari competitiu de nou actors de turisme col·laboratiu, que poden oferir una oportunitat per millorar, per transformar el sector turístic local cap a una millora del seu encaix social i dels models laborals que suponen. Ara aquí faig referència al debat que hi ha en aquest moment a Barcelona sobre l'oportunitat oferida per l'economia col·laborativa a la millora del model turístic de la ciutat, amb dues opcions clares. L'economia col·laborativa corporativa dels Uber, dels Airbnb, etc., que estan destrossant veïnat i estan destrossant mercat de l'habitatge, estan destrossant mobilitat, etc., i una aposta per l'economia col·laborativa en sentit de cooperativisme de plataforma, que és això que recolzen des de les diverses xarxes que s'estan movent entorn al moviment cooperativa 2.0. El Jordi Díaz, que estava en la sessió d'aquest matí, és precisament la persona que dintre de l'administració, Barcelona Activa, està movent les coses aquí.
Doncs aquí hem fet unes primeres anàlisis, per exemple, de com s'ha posat Airbnb al territori. És molt interessant perquè el model d'Airbnb al territori de la Costa Dorada és molt diferent del que hi pot haver a Barcelona. Aquí és la segona residència que es reinventa com alquilers de temporada baixa. Sense pagar impostos, sense pagar taxa turística, llevant a una pressió especulativa que pot reactivar el sector de la construcció en un període en què estava estancat, pues, compte amb tot això. Sostenibilitat, quatre cosetes. La sostenibilitat social passa per millorar condicions laborals. Aquí no hi ha cap novetat. I a més poder disposar de treball especialitzat format localment que es quedi a viure i a treballar al territori. Per això el paper estratègic de la Universitat de Rovira i Virgili segueix sent fonamental. Ja ho vaig dir, vincular el desenvolupament turístic a formes de governança oberta i de cooperativisme. El cooperativisme no només és una forma de canviar l'entorn productiu del turisme, també és una forma de vincular el ciutadà arran del turisme, no en contra o a favor del turisme, sinó arran del turisme. I és un concepte que pot funcionar. En quant al mercat de treball, Barcelona World també pot tenir efectes molt dolents. Jo cada vegada que parlo amb un economista, jo també soc economista, però parlo amb els economistes de veritat, els que hi ha càtedres d'economia, com l'Agustí Sagarra. Algú ha fet un estudi input-output que es fa per qualsevol cosa, un estudi input-output de l'impacte que tindria una de les versions per elegir del model Barcelona World sobre la demanda i l'oferta del mercat laboral. No s'ha fet, no l'ha fet ningú. I inclús per escriure un article i publicar-lo seria un exercici interessant, no l'ha fet ningú. Algú ha fet un estudi de com es meta la economia criminal vinculada històricament als casinos a l'economia local. Doncs ens ha arribat una tesi d'un noi de Lleida, d'un grau en Lleida, que ha estat el primer que s'ha posat a fer un estudi d'aquest tipus. Però són coses interessants, perquè com l'hem plantejat des del primer moment amb la plataforma Ature Plaça de la Borda, és que el projecte no existeix, és un projecte d'especulació immobiliària de la Caixa, i ja veurem amb les notícies d'avui què passa amb ell. Sostenibilitat cultural, bueno, compte Barcelona World. I cal abandonar la cultura de les barges salvatges a l'Ovac. Això sí, o sigui, volem millorar el model turístic de la Costa Dorada, comencem com vetar les coses com el Salou Fest, etc. Primer pas. Sostenibilitat econòmica, fomentar de relacions de valor afegit, turisme, cultura, turisme, vi i aliments, sense que el turisme sigui depredatori, sense que el turisme distorsioni, canvi l'estructura productiva d'aquest sector. Relacions entre port i turisme, interessant, perquè el port de Tarragona té molta capacitat per fomentar turisme marítim, no creuers, turisme marítim d'una certa mida, con certos efectos. Això passa molt, per exemple, en cas del creuerisme, com configurar la cadena de serveis de terra de forma tal que sigui compatible con o que vol la comunitat o els operadors locals. Això en aquest moment no està passant. O sigui, el creuer que arriba a Tarragona usa serveis d'empreses que estan totes basades a Barcelona. Això és una de les coses que s'haurien de canviar. Jo crec que això el port ho sap. I sostenibilitat ambiental, costa de ser banal, seguir apostant per turisme verd, com feia Port Aventura fa uns anys, ara ja amb la nova propietat, no sé, pujar el listón dels estàndards mediambiental, fer una nova llei de costa, vincular el desenvolupament turístic a sobirania energètica, fonamental, tu pots fer camps de golf si pot permetre-te-ho. I considerar opcions de creixement zero a zones protegides i de creixement a zones massificades. Això del creixement zero al turisme o del decreixement s'està començant a parlar per primera vegada, en termes no de broma, a
Barcelona, con todas las trabas que eso conlleva al debate, ¿no? Pero es la primera vegada que, por ejemplo, La Vanguardia diu, bueno, hi pot haver de creixement, parlem-ne, no? Això és nou, totalment nou, no? Doncs també aquí es podria començar a parlar de decreixement. Què significa renunciar al turisme? No. Significa potser que vinguin més gens, però menys gens que gasti més i que es quedi més temps. O sigui, con un balanç cost-beneficis totalment diferent. Això jo crec que els empresaris ho poden veure. Poden veure. Els polítics, quizá no tant. Perquè el model turístic d'això políticament quizá potser és més rentable en el curt termini. Això s'ha de mirar. Quatre cosetes, si us sembla, sobre les dos segundos. La meva experiència a Barcelona sobre l'intent de canviar el model de Barcelona. És molt difícil canviar el model, inclús corregir el model turístic hegemònic, aportar-li petits correctius, és complicadíssim, perquè no decidim nosaltres, tenim minoria, vale, això és una cosa, tenim minoria, llavors s'ha de pactar, i les altres forces polítiques, el PSC no vol canviar el model turístic. Doncs res, però inclús el que pot fer l'Ajuntament és molt limitat. Estem fent una batalla sobre els pisos turístics il·legals comercialitzats per Airbnb i la redistribució dels criteris de concessió de llicències per a apartaments turístics, que són els responsables d'haver destrossat el mercat de l'habitatge a Barcelona, i també dels hotels, però que té a veure amb l'ocupació de l'espai públic. Impossible. Nosaltres podem fer ordenances després d'arribar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que te cancela l'ordenança. La Unió Europea que et fa una normativa de competitivitat que es carga tota la regulació que es pot fer de les llicències a nivell local. O sigui, és prou difícil. Llavors s'ha de substanciar i comunicar un canvi de discurs sobre el turisme. S'ha de fer pedagogia. Jo sempre que vaig a assemblees de barris on la gent està fins aquí del turisme, li dic que el turista no és l'enemic. Potser la indústria turística és l'enemic, potser les grans infraestructures són l'enemic, però no podem culpar el turisme, s'ha de veure que el turisme és bo. I llavors s'ha de plantejar com encaixa el turisme en la vida quotidiana, més allà, més amunt de tot el que és la infraestructura turística i el negoci turístic derivat del desenvolupament turístic dels anys 70 o 80, que ara mateix ja comença a no tenir sentit. Això és un debat molt llarg. I finalment, els ciutadans han de tornar a ser protagonistes en la producció social del medi i han de fer valer el seu rol. Ara mateix el turisme passa damunt de la ciutadania. S'estan obrint bretxes, si per exemple l'economia col·laborativa i el paper de les cooperatives és una bretxa. Si la ciutadania pot gestionar col·lectivament els béns comuns del territori, això és un actiu turístic molt fort, que s'escapa de les agències de transformació que sempre han fet que el lloc turístic és una cosa que se surt fora del domini de la ciutadania. Doncs això és un marc de treball on es fa nova ciutadania amb els turistes, no en contra o a favor dels turistes. I els ciutadans hi tenen un paper fort. I bueno, buscar aliats al sector turístic és fer pedagogia. Aquesta és l'última slide, 5 comentar-les, 5 visions de futur sobre el que pot ser una transició cap a un turisme més sostenible al camp de Tarragona, gestionar el decreixement a la costa, millorar l'encaix social i la governança del turisme. No pot ser que les decisions sobre el turisme es prenguin en llocs tancats. A repensar relacions entre el camp de Tarragona i Catalunya en termes de promoció turística i fer valer aquesta voluntat. El camp pot ser porta d'entrada a la Catalunya Sud, però s'han de repensar les relacions de mobilitat al territori. I finalment el camp, gràcies al paper que hi puc jugar la Universitat Rovira i Virgili,
o sea un laboratorio de territorio turístico inteligente, innovador y verde. Cuando se habla de Smart Cities, yo siempre digo, ¿qué significa Smart? Significa vender más móviles o hacer las cosas mejor para la ciudadanía. Y cuando hablamos de Smart Destinations, parlem ja no de la ciutadania nostra, sinó d'una ciutadania complexa i diversa on també hi pot caure el turista. Doncs pensem en smart, però comú, per ciutadans i pels turistes. I això jo crec que no és utopia. És una cosa que amb la implicació de tots els actors es pot aconseguir. Aquests cinc punts, els altres més complicats. Doncs ja està. Thank you.